Quan un infant ha de ser intervingut quirúrgicament, és un moment de molta angoixa i neguit, tant per ell com per la família. Tot i que dies abans de la cirurgia els anestesiòlegs fem una visita preanestèsica i els expliquem tot el procés, no deixa de ser un procés desconegut que els genera molta por. És per això que a l'Hospital Joan XXIII hem incorporat un nou protocol d'acompanyament que permet que un dels pares, mares o tutors legals acompanyin l'infant mentre els estem adormint. Un cop entrem dins el quiròfan, l'equip quirúrgic junt amb el familiar fem la verificació de dades de l'infant i procedim a explicar quin procés quirúrgic li realitzarem al nen o nena. Després administrem l'anestèsia i un cop l'infant comença a dormir-se, el pare i la mare són acompanyats cap a l'àrea postoperatòria d'un dels membres de l'equip. La veritat és que m'ha semblat molt bona iniciativa per part de l'hospital, ja que al final estàs deixant el teu fill amb gent que no coneix i poder l'acompanyar a estar dins és una manera en què tant el nen com els pares se queden molt més tranquils. El nostre objectiu és fer que aquest moment tan delicat tant pels pares com per l'infant es transformi en una experiència respectuosa, propera i segura, minimitzant l'angoixa tant pels pares com per l'infant i fent que l'infant es desperti més tranquil, amb menys dolor i una estada postoperatòria molt més curta.